L'Escola Fa Esport és un programa de promoció esportiva que compta amb diverses activitats, una de les quals és l'esport inclou. El que donem des d'aquest programa és formació al professorat, després es cedeix també material de préstec per poder-la desenvolupar i finalment es fa una activitat final tipus la que estem fent avui. En el cas de l'esport inclou, el que es vol és aconseguir que els nens i nenes tinguin la capacitat d'empatia amb les persones amb discapacitat a l'hora de fer activitat física. Si teniu un nen amb cadira de rodes a la classe d'educació física, què farem amb aquest nen? Quina activitat, podem fer amb ell perquè la puguem fer tots? Per aquesta activitat, l'Institut Barcelona Esports compta amb la participació de 4 federacions esportives de persones amb diferents tipus de discapacitat. Pensem que és un tema que s'ha de treballar a les escoles i que han de ser conscients de que existeix. Aleshores, aquestes jornades serveixen una miqueta per això, per apropar el món escolar a l'esport adaptat. Més de 125 alumnes de 3 escoles han participat a l'activitat celebrada al Centre Esportiu Municipal Marbella. La gent que té problemes, si li agrada fer un esport, està bé que pugui fer-lo i que es pugui sentir esportista. La vista jo crec que és molt difícil si no veus res, però també controlar la cadira és molt difícil, hi ha bastantes dificultats que es deuen trobar. Jo m'havia sentit com ells, com els cecs, perquè ens han dit que l'única cosa que podem fer és escoltar i així els guien. Fer una mica d'esport i aprendre a jugar esports que tenen la gent amb dificultats. Vinga, va. Bàsquet amb cadira de rodes, futbol amb els ulls tapats. No sé, sembla molt difícil com ho poden fer els que tenen aquesta minusvalia.